dar la dimensión final al tema, ¿no? Arriben a Mallorca les rutes en hot rods, uns petits vehicles de 14 cavalls que són rèpliques de cotxes antics. Una empresa alemanya els ha duit a l'illa després de triomfar a països de centre Europa. Poden arribar als 88 km/h, tot i que l'objectiu és fer una passejada relaxant per diversos espais de Palma. Avui hem pujat a un d'aquests vehicles, mireu. Engeguem els motors per fer la primera ruta turística a Espanya amb aquests vehicles, els hot rods. Després d'un gran èxit a Alemanya i Àustria arriben aquests cotxes que duen als seus conductors a fer rutes turístiques per Palma. Fins a 88 km/h pot fer aquest cotxe que té 14 cavalls. Ja es pot veure per les carreteres de les Balears per aquesta empresa alemanya que amb aquestes rutes està triomfant a diversos països. Els seus creadors recorden que són totalment segurs i que han passat tots els controls. A Alemanya ens ha costat fins a 3 anys aconseguir tots els permisos i llicències per circular. I aquí, a Mallorca, ens ha costat 6 mesos. Els cotxes ja estan matriculats i ara ja ho tenim tot llest per fer les nostres rutes. I els que ho han provat reconeixen que és tota una aventura. Si es que es una gozada, es como un kart, pero un poquito más grande y encima puedes ir por carretera. Hombre, tampoco hay que hacer el loco, ¿sabes? Pero está muy bien. Yo lo recomendaria a la gente. Diuen 4 coses abans de començar per seguretat vial i més que res has de respectar les normes del guia i tot sortirà perfecte. El preu de la ruta és de 69 euros i dura 2 hores. El tour comença al balneari 13 de Platja de Palma. En definitiva, una forma diferent i original de descobrir l'illa. Bé, i ens acomiadem amb una bona notícia. Els cossos de seguretat informen que l'home que havia desaparegut aquest divendres a Cala Egos, a Andratx, ha estat trobat en bon estat.